Tiga sosok bagai. Indah Pandansia. Bagai salah pelipua. Indah Pandansia. Quin forat! Nois! Aquí falta gent, oi? Aquí falta gent! La cadena! És igual. Per la foto sí que tindrem que fer que us ajunteu una mica, eh? Quan serà? Aquí 10 minuts. Ara sona la ràdio i estarà aquí. Indah Pandansia. Indah Pandansia. Bagai salah película. Independència! La pel·lícula. Independència! La història. Independència! Independència! Indah Pandansia. Indah Pandansia. Independencia ya. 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 Independència!